El mes de març passat arribava al port d'Alcúdia un vaixell de Menorca amb fems per incinerar Mallorca. El que va ser una prova pot ser una realitat a partir d'ara. El president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, ha explicat que la seva intenció és que Somreus deixi de rebre fems d'Itàlia i Irlanda per incinerar els de Menorca i Eivissa. D'aquesta manera, diu, s'evitaria un augment de tarifa als contribuents i que Menorca i Eivissa deixessin de tenir abocadors el 2018, tal com fixa la Unió Europea. Per una part, treure el rendiment que hauria de tenir les instal·lacions de Somreus, abaratir costos i, de pas, solucionar el problema d'Eivissa i de Menorca. Per contra, el conseller de Medi Ambient d'Eivissa afirma que aquesta és la darrera opció que contemplen. La seva aposta és la de reduir la generació de fems en origen i no la incineració. No està contemplada, en principi, l'enviament de residus a la incineradora de Somreus, que, en principi, dins d'aquesta filosofia de gestió de residus, és sempre, per a nosaltres, l'última opció. La incineració de residus, en principi, és l'última opció. Si Menorca i Eivissa no deixen de tenir abocadors el 2018, Balears podria deixar de rebre 300 milions d'euros anuals per ajudes europees de medi ambient i agricultura. Si finalment s'acordés la importació de fems per part de les dues illes, s'hauria de revisar la taxa que haurien de pagar els menorquins i els eivissencs i que a Mallorca ascendeix a 130 euros per tona. D'altra banda, el president del Consell de Mallorca ha assenyalat que per llei és l'Estat qui ha de pagar el transport interilles de fems.